el poder a escoltar els xiuxiueig dels símbols prohibits a través dels atributs florals sempre han estat presents a la nostra cultura. Fer de la flor el subjecte de la història, fer de la flor l'element fonamental, essencial, vital i primigeni d'una pintura que protagonitza l'element eternament objectivat. A vegades, més enllà de les paraules, dels significats, de la mitologia o dels símbols amb missatges ocults, està la bellesa. Així doncs, sols ens queda endinsar-nos en aquest magnífic jardí. Jo em vaig posar ja fa molt de temps en una exposició del País Valencià. Sé que no és la primera vegada, ara és la segona. És que vaig estar molt malalt i entonces quan vaig ir de l'hospital em va entrar unes ganes ja molt grans de pintar y además vola la vida con molt de calor, de color y molta alegria. Y cuando me alce, pues mira al cielo, pues un día més que estic així. I entonces això és transmitir-lo a la pintura, fer un món d'un jardí, de flors, de ganes de viure. Soc molt feliç pintant, ha sigut sempre molt feliç. En altres coses no, però pintant sempre. Jo he pintat això molt a gust. Tots els dies, quan m'alce, pense un dia més que estic així. I l'exposició, concretament, és començar donant-li voltes a la pintura de los que han fet. La cultura està feta sobre la cultura. Creo que se li va llegir a Joan Fuster. Cada matí m'alçava, pensava sempre. Ha sigut una pintura para mí molt feliç, porque yo he sigut molt feliç pintant estos cuadros. Si us han agradat, m'alegre molt. I si no, pues una altra vegada serà. Gràcies per haver-me.